Hola a tothom, a tots i a totes, perquè avui farem un vídeo per parlar en principi de coses que tenen molt a veure amb el món de la dona, i en concret de la dona que corre, d'acord? Dius en definitiva que hi ha una àmplia gamma de productes que existeixen amb home, però que existeix el seu paral·lel amb dona. Quines particularitats tenen? Parlar així per sobre. La història és la següent. Ens trobem que la dona cada cop més surt a fotre l'activitat i per tant necessita un producte de gamma mitja alta cada cop més marcat. D'acord? Aleshores, què ens trobem? Doncs ens trobem coses molt senzilles. Ens trobem les famoses Trabuco d'Asics fetes per dona. Què és el que canviaria? Doncs la mida de taló a la part de darrere és una miqueta més estreta, d'acord? I és una sabata amb un fit una miqueta més reduït. I per què tenen un fit una miqueta més reduïdes les Trabuco? Però no només les Trabuco, és una que es repeteix amb tota la gamma de sabata de dona. Es repeteix aquesta variable perquè hi ha estudis des del punt de vista de mides, proporcions dels peus de les dones que ens diuen que acostumen a ser, tots ho sabeu, més petits, però a més, més estilitzats. I per tant les seves necessitats des del punt de vista d'ergonomia són diferents. Això ens passa amb el calçat i ens podem trobar una sabata com aquesta que existeix amb home, d'acord, de la gent de North Face, que el que variaria és una miqueta la seva horma. És una sabata una miqueta més estreteta, per tant, més adequada per la dona, per tindre més bon fit. Particularitats respecte a calçat, bàsicament, així per sobre, aquestes, en el tema del trail running, però també ho tindríeu amb altre tipus de calçat, d'acord? Però on hi ha diferències abismals? Doncs les diferències abismals sempre amb la roba. Lògicament, vosaltres les dones teniu pit i els homes no. Les dones teniu més cul i els homes no tant, o no tots els homes. Ja sabeu que hi ha homes amb culs molt grossos, però bueno, és igual. La història és la següent. El tall de la peça, lògicament, canvia i varia. Per tant, si ets dona, si ets corredora, no dubtis en comprar única i exclusivament producte pensat per tu, perquè tindrà en compte coses tan importants com l'ergonomia i el tall, i això és fundamental, d'acord? Bé, no us vull donar més la xapa, en definitiva, que sapigueu que hi ha el mateix amb home que amb dona i que per tant hauríeu d'aprofitar-ho, d'acord? Vinga, ens veiem en pròxims vídeos i espero anar fent cosetes només pensades per vosaltres, per les dones, vale? Vinga, ens veiem, adeu!